El trasllat provisional del quios de Sant Pere més baix serà finalment definitiu. No tornarà l'emplaçament original de la via Laietana, però n'han aconseguit un altre que consideren prou atractiu. Estarà a la plaça de Catalunya, a tocar del portal de l'Àngel. La data del trasllat encara no es coneix, però serà tan aviat com s'acabin els tràmits pendents.